En els darrers anys, el Prat Comunicació ha treballat intensament en la modernització dels seus mitjans de comunicació. En el cas particular del Prat TV, que tot just aquest any fa 15 anys de la seva posada en marxa, hem apostat pel directe i per les retransmissions d'esdeveniments d'interès comunitari. Ho hem fet a través de dues estratègies fonamentals. Per una banda, seguir en directe esdeveniments com el Pregó de Festa Major, la Cavalcada, que sumen a una millora del llenguatge audiovisual a la nit de l'esport, a Premi Ciutat del Prat, a més del seguiment del ple municipal, i d'una altra banda, coproduccions amb la xarxa que tenen un esperit informatiu i que oferim cada dia, com és, per exemple, el Next Matí, el Via 15 o el 180 graus. El que tenen de particular són aquests porticons de color blanc i verd. D'aquesta manera, la nostra televisió digital ha deixat de ser només un agregador de vídeos per trobar un punt d'equilibri entre tot el contingut informatiu a la carta i aquesta oferta de directe. Una oferta excepcional que ens fa molt més dinàmics, ens ha permès guanyar en el llenguatge audiovisual més pròxim i també, sobretot, guanyar audiència.